Hola. Es imposible olvidar-ho. El destí ens posa el camí just el que necessitem en cada moment. I el que ens va ocórrer a partir d'aquell instant és impossible d'oblidar. ¿Recordes aquellos días que paràvem el temps contemplant estos paisatges? Estic segura que continúes tenint present la fragància d'esta terra. La sensació de pau i tranquil·litat que l'envolta. O els raconets, que de tanta bellesa que amaguen, és impossible no voler guardar-los al cor. I esos raconets que ens descobriren noves formes de plaer i que ens deixaven sense respiració. Un vi a mitad vesprada, una carícia inesperada. I sense adonar-nos, aquestes sensacions efímeres s'han convertit en inoblidables. Hem assaborit els matisos de la felicitat que ens proporcionava la vida a cada instant. I sense esperar res, ens ho hem trobat tot. Perquè el cor té raons que la raó no entén. Perquè encara ens queda molt per descobrir. Tornes?